En els propers dies, la flotilla de la Llibertat salparà d'Istanbul amb l'objectiu de trencar el bloqueig que l'estat d'Israel imposa sobre la franja de Gaza. Des de fa 18 anys, centenars d'activistes i observadors dels drets humans i professionals de la medicina de 40 nacionalitats embarcaran en rumba a Gaza per fer arribar 5.500 tones d'ajuda humanitària i intentar posar fi a la situació de fam imposada deliberadament pel govern de Netanyahu sobre els més de 2,3 milions d'habitants de la franja de Gaza. La flotilla de la Llibertat és avui una iniciativa més necessària que mai. Davant els actes de genocidi i la inoperància dels estats en la defensa dels drets humans, cal mobilitzar i emprendre totes les iniciatives dels estats. Les mesures preliminars del Tribunal Internacional de Justícia ordenades contra Israel exigeixen que tothom posi la seva part per posar fi al genocidi que s'està produint a Gaza, inclòs l'accés sense obstacles a l'ajuda vital. Mentre els nostres governs no liderin aquestes respostes humanitàries, les necessiten amb urgència, les persones amb consciència i les nostres organitzacions de base han d'actuar per assumir el lideratge. Milers de persones han sortit als carrers d'arreu del món i seguirem alçant la veu cada dia. Totes són passatgeres a terra de la flotilla de la Llibertat, que exigim aturar el genocidi, accés immediat d'ajuda humanitària a Gaza i posar fi al comerç d'armes a Israel. I per això, des de Rio,